En el programa d'avui visitem els pobles de Lloseta i Sencelles. En el restaurant Sant i Taura, el cuiné d'Aina, i tenim en Miquel i la Nere, estan fent les pràctiques. Que li vols dir als teus companys? No, perquè deu voler caure bé tot. Jo m'ho està anant bastant bé. Diu tot ok. Oye, bones, yes. Doncs Santi, com estàs? Bé, tu? Bé, aquí, fent una vegada. Dies que s'ha de fer net i avui toca. Sí, i n'anera aquí fent net d'escala per amunt, d'escala per avall. És que no hi ha dit, sóc petitona. Si fos alta, doncs... Pues, encara... Com ha estat aquest començament de les pràctiques, n'era? Doncs pues bé, mirant també com un plàtan, les receptes me les donen, i ara més o menys tinc quasi totes les receptes, me falta millorar coses, però bueno. Bueno, quin horari fas? Ah? Quin horari fas? De 11:30 a 3:30 i el cap vespre de 7:30 fins que s'acabi normalment cap a les 11:30, a les 11, però a vegades a les 10:30 ja no n'hi ha feina. Mare, impossible. Benvingut. Quina gran sèrie. Croma, que t'he tret el millor tomàquet i gantes. Ara traurem merda, sí, farem pel·lius. Vale. Avui estem de llimpiesa, no sé si està gravant, però sí, sí, està gravant, és dolent. És dolent, ja ho sé. Vale. No. Vale. Sí, fa pel·lius. Fa poses, fa poses. Ell dissimula per fer poses. No m'agrada. ¿Por qué? No pot deixar de gravar, en serio. No m'agrada gent. Hace mucho trabajo y aprendes mucho. Bueno. Bueno. Moltes gràcies. A tu. I... Ja ho heu vist, aquesta és la feina de Nenere a la cuina de Naina. I fins aquí el programa d'avui de Tot FP. I fins aquí el programa d'avui de Tot FP. I fins aquí el programa d'avui de Tot FP.